Amb el títol de l'exposició com una dansa d'estornells, ens agradaria que la gent s'imaginés un ball de diferents ocells, un ball sincrònic que en realitat és una representació d'un diàleg entre l'individu i la col·lectivitat. Pensem que aquesta imatge de la dansa d'estornells és molt interessant per abordar la col·lecció i el seu 30 aniversari perquè té aquesta singularitat de ser una imatge que parla alhora de la individualitat de cada un d'aquests ocells, però també de la col·lectivitat, d'aquella essència col·lectiva que es forma a través de cada una de les individualitats. I això per nosaltres parla tant d'aquestes subjectivitats contemporànies com també de la pròpia configuració de la col·lecció i de les seves exposicions, en tant que cada peça és singular però alhora es posa en relació amb d'altres peces, tant dins del fons però també dins d'aquesta exposició. Precisament totes les obres que s'exposen i el fet que entre elles generen diferents articulacions ja formen aquest núvol que representem amb la imatge de la dansa dels estornells. Finalment, una presentació de col·lecció es va movent en les diferents exposicions. Una col·lecció és inabarcable i això és una presentació que es pot fer de moltes altres que es podrien fer. I el diàleg que establim entre les obres crea aquest relat entre les obres i la individualitat d'elles. En aquesta idea de transformació constant, que precisament evoca el títol i també la disposició a sala de les peces, podríem agafar com a exemple la peça Els somnis Yanomamis, de la Clàudia Andújar, que el que fa és retratar els esprits, els shapiris, que són aquestes forces invisibles que sempre estan en transformació, metafòriques, en constant hibridació i moviment, i que d'alguna manera és el que volem representar amb aquesta idea de subjectivitat porosa. El que es pot trobar el visitant i que potser no espera és un conjunt de peces que fa molts anys que es troben al fons de la col·lecció i que no s'havien exposat mai abans, com ara un conjunt de pintures i dibuixos de Josep Oclés, també un llibre inèdit de Zuix, que ens va deixar fa poc, i també d'altres que potser s'han exposat però que feien molt que no es veien a les sales, com ara Tony Orsler o William Kentridge. D'altra banda, també hi ha peces que, tot i ser potser més vistes o més icòniques, s'ofereixen en aquesta ocasió amb una lectura diferent, una aproximació diferent a d'altres peces. Sí, com per exemple l'MIT de Matt Mullican o el laberint d'Àngel Ribé. Per mi aquesta exposició es podria resumir en una sensació d'intimitat, que realment ha tingut molt de paper a l'hora de desenvolupar el nostre discurs. És aquesta idea de que les peces ens han dit coses, hem sentit coses, que és el que ens han fet portar a una intuïció de posar-les a les sales. En aquest sentit, tal com diu la Núria, a mi no és tant una sensació, sinó potser més un so. Hem parlat molt quan treballàvem de l'exposició del murmuri, de la idea, i de fet la dansa dels estornells en anglès es diu murmuration, que vol dir murmuri en català. Per tant, l'entenc més com aquest so que ve del passat, com la gestació d'una col·lecció que ve de fa temps, però que va sempre cap endavant, que és infinita, que és eterna i que no para mai i que es transforma. Per mi seria més un mapa sònic o un camp sonor.